16 infants de Cardedeu no comptaran amb una plaça a cap de les dues escoles Bressol del municipi. El nombre d'infants sense plaça, però, es reduirà en aquests dies que encara s'està fent la matrícula, però tot i així quedarà algun infant més fora respecte d'altres cursos. Solució cap ni una. Ens ha trucat l'Ajuntament, que s'ho agraïm. S'han, bueno, preocupat de trucar-nos a cadascú, dels que hem fet instància i dels que ens hem queixat d'alguna manera, però no tenen solució. Ens diuen que ho senten molt, però que potser per l'any que ve intentaran mediar d'alguna manera per poder evitar que es quedin sense plaça. Però els d'aquest any doncs no tenim opcions. O és o pagant o res. I clar, de les places que n'hi ha a les privades també estan reduïdes, perquè ja n'hi ha un al·luvió de nens. Llavors estem molt, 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 molt fotuts. El que no és just és que, per exemple, a nosaltres ja no tenim solució. Llavors, som moltes famílies que poder no tenim recursos per poder permetre'ns una guarderia o una escola a bressol de privada. Llavors, què fem si tenim que sortir a treballar i no tenim escola a bressol i no tenim els calés per poder pagar-la? Què fem? Per la seva part, l'Ajuntament ha rebut més demanda que d'altres anys i tot i que comenten que ho havien previst, on hi ha hagut més demanda és en els infants d'un any que no caminen. L'espai que tenen lliure per poder donar-los plaça és a la primera planta de Can Serra, però abans caldria construir-hi un ascensor. Parlant amb l'aparellador dels serveis territorials nostres, ens deia, bueno, si ampliem un grup més que està a un metre i mig a tocar d'allà on s'ha de posar l'ascensor, no podem conviure amb nens tan a prop i fer l'ascensor a una cosa o l'altra. I aleshores nosaltres, malgrat ens hagi costat molt, perquè en el meu cas és una de les decisions més difícils que he pres des que estic a govern, hem decidit posposem aquesta ampliació un any, dediquem aquest any a posar l'ascensor, que això ens portarà uns quants mesos, perquè hem de pensar que les escoles bressols treballen tot el mes de juliol. Per tant, a veure, ja hem pactat amb la direcció del centre, i això tot aquest curs passat ho vam estar-ho mirant, a veure quins eren els millors mesos per fer tot això, i posar l'ascensor. Per un altre cantó ens sap molt greu per les famílies que han quedat a fora, perquè ningú s'ho mereix, i més a més davant de la gratuïtat, però és que no podem fer-ho d'una altra manera. També és veritat que una escola bressol com a Can Serra amb 105 alumnes, pensem que és una escola més gran que una escola unitària de primària. Pensem que tenen uns 50 alumnes de grans que quan fan sortides ho han de fer amb dues o amb tres toncades. I per tant, ampliar tant una escola també acaba impactant amb la qualitat educativa i tampoc ho voldríem. Per tant, com a municipi, bueno, jo començo a pensar potser en una possible de tercera escola bressol. I de fet, penso que cal valorar que Cardedeu ha fet un esforç, perquè hi ha poblacions amb el mateix nombre d'habitants que nosaltres i que tenen una sola escola bressol municipal. Nosaltres va apostar anys enrere doncs, per dues escoles bressol, però és que en aquests moments és que no hem pogut donar quatre places més que els anys anteriors, però és clar, els últims de la llista d'espera no s'hi arriba. De moment són 16 infants els que no tindran plaça el curs vinent a cap de les dues escoles bressol públiques de Cardedeu, els Daus i Can Serra.